La campanya Llegir en Valencià ens acosta a les nostres festes a través d'una col·lecció de llibres escrits per 11 autors valencians. Històries per entregues dirigides a un públic familiar i que es poden trobar als quioscos de tota la comunitat. La promesa del desembarc de Raquel Ricart és el primer llibre d'esta col·lecció. 11 històries d'autors valencians ens acosten a les nostres festes a través de la lectura en valencià. Busquem un poc els orígens de la festa de moros i cristians, centrada en la vila, però també a Ixalcoll i en molts altres pobles on hi ha festes de moros i cristians. Esta història de ficció ambientada en els moros i cristians de la vila centra la primera entrega. La campanya Llegir en Valencià s'ha presentat avui a Alzira i no ha faltat ni el ball dels bastonets. Col·laboren més de 50 institucions públiques i privades per a fomentar la lectura en valencià. És un goig que els valencians puguen tindre tanta festa, no? I que la lectura s'associa a la festa, també crec que és una cosa important. S'han editat 100.000 llibres que es poden trobar a partir de diumenge als quioscos, tot per ensenyar els més menuts i en valencià com aquestes festes han forjat la nostra identitat com a poble. La pota del dinosaure més gran que va poblar la Terra es pot veure a Morella. Fa 2,5 metres i ha sigut restaurada perquè conserva